una vegada més, el megàfon. A final de març vàrem presentar el document Palma 180 graus. Amb ell fèiem unes 25 propostes per començar a capgirar Palma. I avui vos venc a parlar d'una en concret que va generar una mica de polèmica. Me refereix que en el punt 3 de la municipalització del port i l'aeroport de Palma. Actualment, el port i l'aeroport de Palma no són competència nostra, degut a que la Constitució espanyola, l'article 149.1.20, diu que els ports d'interès general i els aeroports d'interès general de l'estat espanyol són competència exclusiva de l'estat. No tenir control sobre els nostres ports i aeroports és una manca de sobirania claríssima. Com se suposa que podem gestionar el nostre model de turisme amb una falta de sobirania territorial i econòmica tan gran, sense poder gestionar els nostres propis recursos? Per desgràcia, en el marc de l'estat espanyol, el sistema d'estructuració de les institucions no permet que l'Ajuntament pugui reclamar aquestes competències o pugui apropiar-se d'aquestes competències. Per tant, necessitem un canvi de mentalitat a l'hora de fer política. Només la pressió del moviment popular, conjuntament amb la lluita institucional, podran fer que recuperem Palma i capgirem el model de ciutat. Si voleu saber més sobre la nostra proposta de Palma 180 graus, trobareu un link a la descripció i no oblideu posar m'agrada, subscriure-vos al canal, tocar la campaneta i comentar tot el que trobeu adient. Vagi bé!